Des de divendres passat s'han notificat més de 19.000 nous casos de coronavirus a tot Espanya, una xifra que ha fet que les autoritats sanitàries reconeguin que hi ha un cert nivell de transmissió comunitària al país. Tot i això, Fernando Simón ha explicat que... Durante todo el fin de semana, en los últimos tres días, se han notificado un total de 19.000 casos nuevos, pero lo cierto es que muchos de ellos son casos previos al fin de semana. Els casos que realment s'han registrat el cap de setmana, concretament diumenge, són 2.060 i durant els darrers 7 dies també han mort 96 persones a causa de la Covid-19. Quant a la tornada a l'escola, el govern ha admès que si s'ha de fer es prendran mesures, però que de moment... L'objectiu tiene que ser hacer un esfuerzo por conseguir que la transmisión de la enfermedad sea suficientemente baja como para que el colegio no suponga un problema. L'inici del curs serà el tema prioritari durant la darrera setmana d'agost, tot i que el Ministeri d'Educació no es planteja un retard en el començament de les classes, cada comunitat tindrà la competència per fixar la seva data. Yo creo que podemos llegar al inicio del colegio en una situación favorable para que el riesgo asociado al colegio sea mínimo. Enmig de la incertesa i els dubtes sobre una tornada a l'escola segura, Cantàbria ha proposat l'ús obligatori de la màscara a partir dels 6 anys, sent recomanable a les aules d'infantil, és a dir, en els nens de 3 a 6 anys, una mesura que els sindicats de professors no veuen adequada. Per això aposten per disminuir el nombre d'alumnes a les aules i per la contractació de més personal docent. Tot i l'increment dels contagis general, Sanitat reconeix que les mesures de seguretat estan donant resultats. Així, Aragó i Lleida estan experimentant un descens en els darrers dies i la resta de Catalunya està estabilitzant la seva situació.